Bona nit. Ara mateix comença la segona nit del Borregos i Carquinyolis. Ja sabeu que és el programa que substitueix temporalment el Cardedeu Informatiu. Avui parlarem de la guerra de banderes. Ja sabeu que molts ajuntaments han rebut darrerament un requeriment per part del govern espanyol que els imposa posar la bandera espanyola a la façana de l'Ajuntament. Cardedeu n'és un, n'ha rebut dos, en concret, d'aquests requeriments. I llavors el que avui parlarem en aquesta taula és sobre si Cardedeu hauria de penjar o no la bandera espanyola a la façana. La careta i comencem. Bona nit. Ja us avançava que el tema que parlarem avui al Borregos i Carquinyolis és la polèmica que la delegada del govern, Maria de los Lleros de la Luna, ha encetat darrerament a molts ajuntaments enviant-los una carta requerint-los que pengessin la bandera espanyola a la façana dels seus ajuntaments. A Cardedeu també ens afecta, perquè hem rebut dos requeriments en concret. I per parlar d'aquesta qüestió tenim diversos tertulians. Comencem amb el secretari de l'Assemblea Nacional Catalana a Cardedeu, en Ricard Gijón Jaume. Bona nit, Ricard. Hola, bona nit. També tenim l'enginyer i exalcalde per Esquerra Republicana de Cardedeu, Joan Masferrer. Bona nit, Joan. Bona nit. També tenim el regidor del PSC a Cardedeu, Benjamí Tous. Bona nit, Benjamí. Bona nit. I el Daniel Ben-Àgels, que és president de l'Associació de Veïns del Barri de l'Estalvi. Bona nit, Daniel. Bona nit. Dimecres passat, justament després que el Parlament aprovés la declaració de sobirania, en molts municipis i també a Cardedeu es van fer concentracions davant de l'Ajuntament una mica per celebrar aquesta declaració de sobirania que havia aprovat la Cambra Catalana. A Cardedeu la concentració va ser més o menys a les 7 de la tarda, estava convocada per l'Assemblea Nacional Catalana, d'aquí una estona en veurem unes imatges, i amb els gegants es va fer una mica de recorregut pel centre i alguns de vosaltres hi éreu, no? Sí. Va, Ricard, comença. Com a convocants. Com a convocants. I érem, sí, sí. Hi va haver poca gent per això? Va haver poca gent. La plaça no estava plena, però en canvi altres concentracions hi havia menys. Per exemple, amb les concentracions que últimament hem de sortir bastant al carrer, amb les concentracions per al tema de l'escola al català, no n'hi havia tanta. I al ser a les 7 un dia laborable, a més un dimecres que el centre queda bastant mort, doncs déu-n'hi-do la gent que hi havia també, que hi hauria pogut haver-n'hi més, totalment d'acord. Molt bé. Per posar-nos una mica en situació, del tema de la declaració en parlarem més endavant. Aquest matí jo he parlat amb l'alcaldessa, amb la Calamanda Vilà, una mica perquè m'expliqués com estaven el tema dels requeriments respecte a les banderes. A Cardedeu no han onejat mai la bandera espanyola i oneja la senyera i la bandera de Cardedeu. En els darrers mesos, per això, l'Ajuntament ha rebut dos requeriments en concret per instar-lo a penjar la bandera espanyola i per un altre tema, per retirar la moció que es va aprovar el mes de setembre passat que declarava Cardedeu territori català lliure. L'Ajuntament diu que ha respost degudament a aquests requeriments i la resposta, pel cas de la bandera en concret, de l'alcaldessa, és que l'Ajuntament té altres feines, que el que més li preocupa és donar una ajuda als ciutadans per superar la crisi i que té un projecte amb la restauració de la façana de l'Ajuntament i que ara mateix, per ara, no la col·locarà. Què us sembla aquesta resposta? Qui vol començar? Sí, he parlat. Vinga, Joan. En el ple s'ha parlat diverses vegades d'aquest tema, requeriment d'alguns grups que havíem consultat, i el que està clar és que allà hi ha un consens, hi ha un conveni entre diferents grups polítics, i més els grups polítics que han estat governant aquests darrers anys, que aquesta és l'opció per la que tria l'Ajuntament de Cardedeu, que hi ha un requeriment, en aquest cas obligant-ho, és una sortida. És una sortida al fet que això no és una prioritat ara mateix per l'Ajuntament, però està clar que darrere, tot i que s'hagi volgut dir o no, perquè hi hagi més o menys connivència amb això, hi ha aquest acord o aquest conveni, que és el que hi ha, perquè una mica és el que d'alguna manera ens sentim també còmodes tots a Cardedeu, hi ha aquest gran consens polític de que ens sentim còmodes. Jo ara mateix no m'imagino l'Ajuntament de Cardedeu amb la bandera espanyola, en aquest context, ara mateix que la independència està damunt de la taula de tots i que hi ha aquesta topada cada cop que posem sobre la taula el tema de Catalunya i Espanya al damunt de la taula. Per tant, crec que és una solució i una opció que ha triat l'alcaldessa més que correcta. Molt bé. Aquest dijous es debat justament en el ple una moció que planteja penjar l'estelada. Què votaran els socialistes? Ho teniu clar? Jo crec que això, en tot cas, haurem d'esperar a que vingui el ple i no avançar esdeveniments. De totes maneres, l'opció, em sembla, del PSC és bastant clara al respecte. És un tema que no ens preocupa o em sembla que no és el que ens ha de preocupar ara mateix. La volen posar, que la posin, no ens incomoda, però em sembla que hem de parlar d'altres coses, que amb la que està caient posar-nos ara a discutir sobre banderetes no és el que toca. I els veïns, en aquest cas? Jo puc parlar una mica com a president de Gent pel Canvi. Estem al govern i el requeriment de posar la bandera espanyola hi havia arribat molt abans. Llavors, quan nosaltres ens ho vam dir, nosaltres vam votar en contra de posar la bandera espanyola a condició que tampoc ens forcessin a posar l'estelada. Llavors, tothom, més o menys, amb el pacte que es va fer, això estava pactat, està firmat, i no crec que l'Ajuntament estigui ara per posar la bandera espanyola, com també segurament que tindrem diferències per posar l'estelada. Com a president de l'Associació de Veïns és un problema que, tal com ha dit l'amic Tous, és una cosa que no ens preocupa massa. Com a Associació de Veïns tenim un barri on la majoria, un 80%, són gent de parla castellana i també això pot anar molt en compte del que puguem pensar nosaltres i ens devem a tothom. Per tant, jo particularment, puc parlar com a particular, m'agradaria veure l'estelada de l'Ajuntament de Cardedeu. Com altres coses que depèn, em guardaré encara de dir què prefereixo. Molt bé. En tot cas, el que podíem fer és... Hem fet una enquesta al carrer, una mica preguntant això una mica a la gent, si creuen que la bandera, la senyera, ha d'estar al balcó de l'Ajuntament o no. Escoltem el que diuen i després en seguim parlant. Doncs diuen que no tenim a punt el vídeo encara, així que us avanço una miqueta, després els escoltarem. La majoria de la gent diu que troba correcte que s'hagi de penjar, que la bandera catalana estigui al balcó de l'Ajuntament, però que troben, alguns, que la bandera espanyola no fa nosa a l'Ajuntament, tampoc hi faria nosa. I estigueu d'acord amb aquesta idea? Jo particularment, la bandera espanyola no crec que hi hagi d'estar, estic parlant particularment, no hagi d'estar allà a l'Ajuntament de Cardedeu. És el meu pensament particular. Per què? Perquè no hi has estat mai? Perquè no et representa? No, poder perquè he viscut una postguerra bastant forta, tinc molt al cap el que és l'assumpte de després de la guerra i verdaderament no soc massa partidari d'això. Benjamí. Jo crec que l'Ajuntament de Cardedeu, que en el cap i a la fi és el que representa el poble de Cardedeu, ha de tindre símbols, que no deixa de ser, les banderes no deixen de ser símbols, amb què tothom s'hi senti còmode, s'hi senti a gust. Per raons X, cadascú tindrà les seves, la bandera espanyola és una bandera amb la que hi ha gent que no s'hi sent a gust, no s'hi sent representat. La bandera, l'estelada, la meva opinió és una mica semblant, no és una bandera amb la que la gent de Cardedeu s'hi senti representada, i les dues que tenim, que són la catalana i la de Cardedeu, crec que la immensa majoria de la població són dues banderes que s'hi senten representats. Per tant, em sembla correcte que siguin les que hi hagin de ser. Una qüestió que ningú estigui o se senti malament amb el símbol que representa el poble, al cap i a la fi. Ara introduïu el tema de l'estelada, que és un com si diguéssim a banda, no? Una cosa és la senyera, l'altra és l'estelada. Justament aquest dijous es presenta al ple una moció impulsada per l'Assemblea Nacional Catalana que insta l'Ajuntament a col·locar l'estelada. Enric, ara ens en pot parlar. Sí, que jo estava allò, aviam quan explico, per no barrejar temes, perquè crec que són temes separats, però bé, per aquí hi havia companys que deien potser no toquen perquè hi ha altres prioritats, però l'ANC, que evidentment som gent del poble i veiem que a nivell econòmic, a nivell social, no estem en els millors moments, però també a nivell nacional, a nivell col·lectiu. Veiem com ataquen a la llengua, al nivell de finançament, al descrèdit a les institucions, i veiem que s'ha engegat un procés per tirar endavant, per una opció de país, de llibertat, de futur. I llavors, en aquest sentit, anem fent diverses activitats, ens anem reunint sovint. Evidentment, som conscients que tenim molta feina cap endavant. Per exemple, veient els resultats a les eleccions autonòmiques, vam veure que el barri de l'Estalvi era on hi havia més indecisos, el barri de l'Estalvi i del Poble Sec, i plantejàvem precisament parlar amb les associacions de veïns o intercanvi d'idees, aviam la possibilitat d'obrir debats o intercanviar informació de manera oberta, tranquil·la, i intercanviar un diàleg. Concretament, passant al tema de la moció, va sortir la idea de solemnitzar els actes que molta gent hem anat fent individualment en els nostres balcons, de penjar a l'estelada, sobretot després de la gran manifestació de l'11 de setembre. I vam parlar amb tots els partits polítics que estan representats a l'Ajuntament, sense cap exclusió, i la moció una mica fa referència a aquests moments històrics que vivim i llavors recull precisament la intenció aquesta que representi de manera solemne i col·lectiva els anhels que ja expressen individualment en multituds de balcons i finestres del nostre carrer a molts dels nostres veïns. I com a pas que ja l'Ajuntament es va adherir a l'Associació de Municipis per la Independència el 29 de setembre del 2011 i aquesta declaració de municipi independent del setembre d'aquest mes, com un pas més. I ha sortit un debat intens, sobretot per part de formacions del govern, per part de Convergència i Gent pel Canvi, que ens mostraven la inquietud de vigileu, perquè clar, estem precisament en una situació que el govern espanyol ens pressiona per posar la bandera espanyola i hi ha regidors que han mostrat que se sentirien molt incòmodes amb la bandera espanyola onejant al balcó de l'Ajuntament, i per part que hi ha aquest pacte de govern que estableix precisament no parlar de temes identitaris, no només de banderes, sinó em sembla que el pacte era general amb temes identitaris. El pacte és no parlar en cap moment de ni bandera estelada ni bandera espanyola. Vam creure que ja era suficient amb la bandera catalana i amb la de Cardedeu i aparcar el tema perquè era un tema molt conflictiu i hi havia alguns que es trobaven molt pressionats i també ens pressionaven. Però més enllà de regidors i de pacte de govern, està clar que també hi ha la ciutadania. La ciutadania és la primera que se sentiria molt incòmoda, jo crec, en termes generals a Cardedeu, veient una bandera espanyola, estic convençudíssim, en tot cas una bona majoria de la població, i més una població mobilitzada com és la de Cardedeu, I també, que segurament des que aquest govern es va formar fins ara, han passat temps i han passat coses. I una mica el país ha canviat, i ha canviat després de la manifestació de l'11 de setembre de fa 4 mesos, i la gent, doncs ara és un tema que està en boca de tots. Per tant, si l'ANC es mou en aquesta línia és perquè també hi ha gent a darrere que es mou en aquesta línia. Per tant, és normal que ho posin damunt la taula, i fins i tot que ho pagui la pròpia gent, perquè això s'està pagant entre tots, amb aquests bons ajuts, que suposo que ja en deveu tenir de sobres per posar-ne, i que d'alguna manera que això es torni a estar... No deixen de ser simbolismes, és a dir, el que estem demanant aquí és una actuació simbòlica per posicionar-nos davant d'això, davant d'un fet que hi ha un país que vol, com a mínim, tenir el dret a ser sobirà i llavors poder decidir el que sigui, i que en aquest cas tots aquests simbolismes són importants, igual que ho era el d'aquest dia de les 200 persones, eren gairebé 200 persones, jo no trobo que fossin poca gent, perquè clar, normalment quan hi ha un acord, quan hi ha alguna actuació política o quan hi ha qualsevol fet que d'alguna manera es pugui, doncs, la gent pugui protestar, la gent surt al carrer. I a vegades en surten 100, 150, 200 surten les notícies, però per un acord, jo no recordo per un acord en positiu, així una tarda, una gran majoria del Parlament fa un acord i la gent surt al carrer. Això, com a mínim, sí que és un dels temes que una gran majoria de la població, pel que sigui, es podrà estar d'acord o no es podrà estar d'acord, però perquè sí, doncs l'il·lusiona i veu que és una de les coses que ja pel dret històric nacional del país, o bé perquè en aquest context també és l'única porta que ens pot obrir moltíssimes portes a canviar ja cap a una Catalunya més social, més lliure i més justa, i la gent es mou. Llavors, d'alguna manera, per més que hi hagi aquest pacte de govern, això està al carrer i la gent... Jo crec que ho vol, és a dir, aquest dia m'enviaven els amics, al Llinars l'han posat a la rotonda d'entrada i tothom començava a enviar els whatsapps, en plan, aquí ja ho tenen, no? I es farà o no es farà, però la gent seguirà pressionant, perquè molta gent aquest simbolisme el vol, perquè d'alguna manera estem en aquest moment clau i la gent vol que se sàpiga que estem allà darrere, igual que deia en Ricard, que igual que la posem al balcó, també ens agradaria posar-la a molts llocs, a l'entrada del poble o a la plaça de l'Ajuntament, no? Digues, Benjamí. Si em permeteu, arrel del... les dues intervencions que heu fet, els dos heu parlat que s'ha engegat un procés, que s'està tirant endavant un procés per decidir què volem ser o què volem ser de grans. Vagi per davant que jo estic completament d'acord amb el dret de decidir i em sembla que aquí a Cardedeu, a l'agrupació municipal socialista, majoritàriament l'opinió que tenim és que hem de tenir dret a opinar i que evidentment la democràcia vol dir això i per tant hem de poder decidir què volem. Amb una pregunta que s'ha de fer quan abans millor, a més, quan més ràpid millor, que ha de ser senzilla, o sigui, sí, no, sense masses floritures. Llavors, precisament perquè s'ha iniciat aquest procés, i que és un procés que tots hi estarem d'acord, que és un procés que vol consensos, que vol amples majories, que no podem tirar endavant 4 gats, sinó que hi ha d'haver una participació elevada de la població, no te'n pots anar en un extrem, no et pots radicalitzar. Llavors, insisteixo, en aquest moment el que hem de buscar és un símbol, una idea que ens agrupi tots, amb què tothom s'hi senti còmode. I en aquest moment què estem fent? Ens estem anant a un extrem, ens estem anant a una bandera que hi ha molta gent amb la que no s'hi sent identificat. Molta gent que potser són sobiranistes o potser són independentistes, però que no s'hi senten identificats perquè diuen que la seva bandera és la catalana. Llavors, i més tenint en compte que d'estelades no n'hi ha una, n'hi ha 2, 3, 4, o sigui que no és ni una bandera que englobi a tots els independentistes, ni que tots els independentistes que estan d'acord amb l'estelada estan d'acord amb aquesta. Llavors, clar, què volem? O sigui, realment, què és el que ens interessa? Ens interessa anar tots junts? O ens interessa dir la nostra, poder cridar molt fort, sortir i ja està, i aquí s'ha acabat? Doncs em sembla un error, sincerament, anar a buscar iniciatives de... Hi ha molta gent que està a favor. A Cardedeu probablement hi haurà molta més gent que és del Barça. També hem de posar una bandera del Barça a l'Ajuntament i si s'ajunten prous xilens hem de posar una bandera de Xile. Perquè al final què és? És una qüestió de majories o és una qüestió que hi hagi una gent que es mobilitzi? Perquè segur que hi ha prou gent a Cardedeu que vol que la bandera d'Espanya uneixi a l'Ajuntament. També els hem de fer cas i n'hem de posar una. Al final no hi haurà Ajuntament, seran tot banderes. Llavors és un debat que una em sembla artificial, no crec que sigui el que s'ha de discutir o el que s'ha de portar a l'agenda política, que encara hi havia 1.400 parats, dediquem-nos a això. I segona, com a símbol val estar bé, però si el que busquem són majories i consensos, no és el camí. Ricard. Està acabant d'apuntar. Sí, ja no ho fa falta perquè... Jo no hi estic d'acord amb el que he comentat amb Benjamí. I crec que precisament el que enfocava és clar que la societat de Cardedeu, per sort, és molt diversa, però precisament fan falta espais com aquests de debat per interactuar i expressar opinions. Clar, no pateixis que no estem d'acord, has dit, hi ha 1000 estelades diferents, no pateixis perquè l'ANC ens hem posat d'acord amb una. Hi ha aquesta discussió, ja l'hem treta. Deia, hem de sumar. Precisament l'ANC té dues grans línies bàsiques. Sumar, però també tirar endavant. Que a l'estómac calent no ens faci traïdors. També d'acord que és molt més fàcil destruir que construir, i precisament el repte de construir és difícil, però també tenim una situació crítica i no val, crec jo, mirar cap a un altre lloc o ignorar el debat i dir que hi ha altres debats. D'acord que hi ha altres debats, som plenament conscients que n'hi ha altres, però una cosa no treu en cap moment una altra. Hi havia més coses, però ara ja... He sentit dir que hi haurà algú que dirà que la meva bandera és la catalana i no és estelada. La meva bandera és la catalana, és la senyera, òbviament. El que passa que mentre el meu país no podia tenir una bandera com a país lliure, doncs ho serà l'estelada per guiar-me cap allà. I és el que deia abans, no deixa de ser un símbol. El que està clar és això, per on enganxava el fil en Ricard. Clar, podem passar-ho als debats que vulguem. Però el tema que està sobre la taula no és el Barça. Podem posar la bandera al Barça, sí, però no hi ha una majoria al Barça, no té un fet. O sigui, el fet polític ara mateix de debat és aquest. Per tant, quan s'empeny cap aquí, tu has dit, home, estic d'acord que s'hagi de decidir, es pugui votar, sí, però és que, a veure, primera, tenim aquest embat. El de si es pot decidir o no es pot decidir. Ens estem trobant que Espanya diu, no podeu ni decidir. No podeu ni decidir. Perquè al Parlament ja hi ha una àmplia majoria, que n'hi podia haver hagut més, segurament, perquè segurament alguns dels partits que van votar que no, inclús tenen aquestes divisions internes, de poder decidir. No podeu ni decidir. I després vindrà l'altre. Però això no es pot deixar aturat. Òbviament, si vols decidir alguna cosa, els que volen canviar-ho, els que volem canviar-ho, ho volem canviar per canviar l'estat ocult de les coses i els altres no volen per frenar-ho. Per tant, mentrestant, com deia en Ricard, mentrestant s'ha de treballar i s'ha de treballar cap a proposar aquest canvi. I aquest canvi per què? Per moltes coses. Aquest canvi, la independència, no només ens aporta una llibertat nacional, ens aporta la fi d'un espoli, ens aporta la fi també de moltes vessants d'aquesta crisi, que el que deia abans, que és una mica la llum que moltíssima gent hi veu. I no podem dir, com que hi ha altres debats, tanquem aquest, perquè llavors això serà un bucle etern i no desapareixerà mai. Jo, el que et deia, és a dir, la nostra senyera és la catalana, pots estar convençut, però de moment és el símbol amb el que tots ens sentim representats i tots que volem que llueixi en aquest procés que d'alguna manera la societat catalana vol tirar endavant. Per què és la societat catalana? Perquè érem 1,5 milió de persones al carrer aquest dia. Però al cap i a la fi el que esteu dient és que entenc que es contradiu una cosa amb l'altra. M'explico. Evidentment, hi ha molts debats i es poden tindre tots alhora. Sí. Evidentment, estem en un procés en què no ens deixen ni decidir. Exacte. I el que hem d'aconseguir, de moment, és que ens deixin decidir. I amb això crec que ja estem d'acord. Doncs aquí som 4 persones i els 4 diria que ens sentim identificats i representats amb la bandera catalana. Exacte. I estem en un procés en què les batalles es guanyen una amb una. Doncs anem a aconseguir aquest procés, no comencem... No, si mentre guanyes el dret a decidir no diguis que el que vols és decidir, que sí, que vols la independència, perquè ho hem de dir-ho, perquè estem on estem i venim d'on venim, i aquesta feina s'ha de fer. Digues el que vulguis, però no m'obliguis a adoptar símbols que potser no van amb mi. No m'obliguis a posar a l'Ajuntament del meu poble un símbol amb el que potser no hi estic d'acord. Hi ha un llibre que ha sortit ara, que està molt de moda, que és Victus, hi ha una frase que posa, hi ha 3 catalans i passa sempre el mateix que hi ha 3 catalans, que hi ha 4 opinions. I ens ha passat sempre. Ens ajuntem 4 i hi ha 5 opinions diferents. I en comptes de posar-nos d'acord i dir tirem endavant amb el que estem d'acord i anem movent-nos per aquí, trobem motius per separar-nos. I ens va passar el 36 per l'abans de la Guerra Civil. L'estelada és el símbol del sí. Tothom que s'ha representat amb l'estelada ara mateix és el símbol d'aquest... Et diré que no és veritat, que hi ha molta més gent de la que et creus que són sobiranistes, que són independentistes i que consideren que la seva bandera és la senyera i no l'estelada. Jo mateix t'ho he dit abans, t'ho he dit 3 cops ja. La meva bandera és la senyera. Però en aquests moments, que algú és capaç de dir-me que no tinc dret a decidir, encara que la majoria de la societat catalana i la majoria del Parlament català ho vulgui, doncs hem de posar un símbol més fort, i aquest símbol és el del sí, i passa per l'estelada. Aquest símbol tinc a la casa teva, el tinc al balcó, tinc a la casa teva, i per tant identifica't amb una idea, però com a idea que ens englobi tots, com a símbol que ens englobi tots, com a símbol de l'Ajuntament, no hi pots posar un símbol que exclogui a part de la població. Estan parlant de posar-lo en algun punt del poble, per començar. Crec que s'està parlant de posar-lo en algun punt del poble, a la plaça de l'Ajuntament. En un lloc públic, que necessites com a mínim el permís de l'Ajuntament, em sembla. Suposo que sí, si estem en un lloc públic, suposo que sí, el permís. Si no va xerrat, l'opció que va proposar l'Ajuntament era un lloc privat. No estem parlant de substituir la senyera per l'estelada, estem parlant de posar una estelada en un lloc públic i visible del municipi. Per exemple, vosaltres considereu que amb la bandera catalana no podem arribar a la independència? Sense el símbol de l'estelada? Podem arribar a la independència si hi ha una majoria de la societat catalana que se la convoca a referèndum i diu que vol la independència de Catalunya. Si hi ha en aquestes urnes hi ha més sis que no... Llavors jo dic, la bandera estelada per què la necessitem tenir la catalana? Ho hem dit diverses vegades, però és un símbol, en aquell moment un símbol que ens ajuda a... Jo aquí potser em surt la faceta d'historiador i perquè precisament pel que es va crear l'estelada. L'estelada es crea el 1909 en defensa perquè és una bandera de lluita. És una bandera que vol lluitar per aconseguir la sobirania. Per tant, és una bandera que tot sobiranista que sàpiga aquesta història jo crec que s'hi hauria de sentir més o menys identificat. És una bandera que es va crear el 1918. 18? Jo sabia que... A Cuba. Bueno, però els representants d'uns cubans. Jo, com a historiador, la pregunta que et faria jo és què ens va passar aquí el 1936, on quan el poble català tenia un problema seriós, estàvem a Via Laietana tirant-nos els testos pel cap nosaltres mateixos. Això és el que a mi sempre m'ha frapat. Quan realment dius anem a posar-nos a tots a una, anem a fer tots front comú, comencen a sortir baralles internes i acabem despistant-nos. Tenim la gent del POUM, la gent de la CNT... uns en un costat de Via Laietana, els altres a l'altre costat, i disparant-se entre ells. I teníem el Paquito a les portes. Això és el que no he entès mai. Quina necessitat tenim sempre de dissentir amb alguna cosa. Jo no soc historiador i el meu avi em va explicar del 36 al 39 quan estava passant les canutes. I no sé què va passar en aquell moment, però vaig veure el que va passar la setmana passada i la gent anava a una. Els partits polítics que van apostar pel sí anaven a una. Si un partit tenia dubtes, no eren precisament els que van apostar pel sí. Per tant, no hi ha cap gran debat. O sigui, hi ha una majoria, ara mateix, sobiranista al Parlament. I aquesta majoria és clara. Inclús en partits que tenen grans diferències amb la seva pròpia filosofia política. O sigui, partits de dretes i partits d'esquerres. Per què no dir-ho? I s'han posat d'acord. S'han posat d'acord perquè Catalunya tingui el seu dret a decidir. Però el seu dret a decidir no passa per la bandera estelada. Estem parlant de la bandera estelada. Aquí és allò on no entenem. Hi ha una associació civil que ha mogut bona part d'aquest procés, que és la que va convocar la manifestació l'11 de setembre, que diu, escolta'm, en aquest sentit, igual que es va fer una manifestació i va anar molta gent, també hi passa la bandera estelada, també hi passen unes declaracions de suport al municipi i presenta aquesta proposta a molts municipis. Per què? Per aquesta simbologia, perquè es vegi això, que volem el dret a decidir, i volem el dret a decidir, òbviament, per dir que sí. I en aquest sentit, aquest sí, sí que hi passa. Jo és que no ho veig tan greu. Hi ha molta gent, no sé, els que estàvem allà... Jo, precisament, per l'exemple que has posat del Parlament, és on ho veig més clar. Si hi ha una proposta al Parlament, hi ha un partit que és, o es diu, més sobiranista que ningú, que vota en contra. Perquè no ens enganyem, la CUP va votar en contra. Jo diria que es van abstenir 2 persones. Perdó, 2 es van abstenir i un va votar a favor. O sigui que no hi està d'acord. Va fer un sí crític. Home, però és que va fer un sí crític. És que a vegades comencem... I un partit, en aquest cas el meu, que no es va posar d'acord. No es va posar d'acord... I se'n van anar, perquè no tenen llibertat de vot. Bé, alguns van marxar, cosa que em sembla correcta, i altres van votar no. Jo... personalment no hi estic d'acord amb aquell vot. Però bueno, fixa't que en tot l'art parlamentari hi ha un nucli bastant important de persones que va estar d'acord, un nucli per un costat que va dir no ho acabo de tenir clar, un nucli al mig que va dir no ho acabo de tenir clar, i un altre nucli va dir no, ni hablar. El que hem de buscar és consensos, no? No et radicalitzis. El nucli que acaba de dir no acaba de tenir clar, que has posat en un costat, en el cas de la CUP, i el van dir molt clar, era un sí crític perquè volíem més. Per tant, en tot cas, jo crec que ho tenen molt clar. Jo dic molt clar que el dia que s'hagi de fer campanya pel sí a la independència de Catalunya, la CUP farà campanya pel sí, no farà pas una altra cosa. Per tant, no hi ha cap dubte. En aquest sentit, van decidir fer aquest vot crític i ho van explicar com a sí crític. Però a l'hora que se'ls preguntava, sabíem que hi ha 87 diputats per la plena sobirania d'això. Potser t'ha servit com a argument, però jo no tinc cap dubte que són 87. D'aquests 87, quants probablement votarien sí a la senyera i quants dirien no, jo prefereixo l'estelada? Els 87 estarien d'acord o començarien a haver-hi tensions? El que vull resumir és que aquests 87 el que volen, i això està clar perquè van votar-ho així, és que Catalunya pugui decidir lliurement el seu futur. Això ho volem tots. I per tant, això ja sí que ja no ho sé, perquè aquesta aritmètica no te la podria calcular, però jo crec que molts, si no tots molts d'aquests 87, i potser alguns d'aquests altres cadets que no ho tenien clar, del PSC, que et dirien, escolta'm, i a l'hora que es pugui votar, jo voldré votar que sí. No ens avancem. No dius que no ens avancem venint d'on venim. El primer que volem és poder opinar. Quan la resposta del president d'Espanya és escolta'm, ara ho posaré això a l'advocacia i si ho hem de recórrer, ho recorrerem. I si ho hem de tombar, ho tombarem, t'ho està dient. I si el Parlament l'hem de convertir en un Parlament de fireta, el convertim en un Parlament de fireta. I avui aturava les accions exteriors de Catalunya. Per què aturava les accions exteriors de Catalunya? Perquè això se li crearà un problema molt gros a la que Catalunya vagi explicant tot això al món. Ell sap que les aliances internacionals són claus en aquests processos. I davant d'aquesta xorrada, diguem-ne, o d'aquest acte de... En el fons és marcat. El poble vol estar al costat dels que ho encapçalen. I la gent vol estar al costat dels que ho encapçalen. I vol sortir al carrer i vol posar els seus símbols. I vol demanar posar els seus símbols al carrer. Fixa't una que estàs decidint ja què vol la gent, quan el que nosaltres volem de moment és decidir. La gent que estava al carrer l'11 de setembre volia una independència. La gent que penja una estelada al balcó vol la independència. No decideixo jo. Jo crec que ho estan dient. Jo et demanaria que no decideixis per tots. Deixa'ns decidir els altres. La gent que s'ha mobilitzat perquè aquest procés hi sigui. I la majoria del Parlament també vol aquest dret de sobirania. De moment volem decidir. És l'únic que s'ha mobilitzat la gent, per voler decidir. I abans que ens deixin decidir... Si vols decidir és perquè hi ha una bona part que vol canviar alguna cosa. La manifestació de l'11 de setembre no era volem decidir. No, era una manifestació independentista. I quanta gent hi havia en aquesta manifestació? 1,5 milió de persones segons uns, 200.000 o 12 segons els altres. Si volem decidir és perquè volem decidir. Estem d'acord que si agafem una imatge aèria d'aquella concentració era bastant important. Jo hi era. D'acord. Llavors deies... Plantegem al revés. De què serveix penjar l'estelada? De què ens ha servit no tenir la senyera i la bandera de Cardedeu sense la bandera espanyola al balcó de l'Ajuntament? Ara m'he perdut. M'he perdut. No? És a dir, fem el plantejament al revés. No pengem estelada perquè és embolicar la troca, més o menys. No és embolicar la troca, és ser sectarista. Em dius que és dividir... És dividir en comptes de sumar consensos. Però, en canvi, és simplement un símbol que manifesta la idea de recuperar la sobirania. Per exemple, el que planteja la Convergència, que ja ha dit que votarà en contra d'aquesta moció que es posi l'estelada en un lloc públic, és que aquesta estelada es col·loqui a l'entrada de Cardedeu en uns terrenys privats, però que tothom que passi per allà la vegi. És una miqueta aquest l'argument. Què es tracta de ser? Més atrevits o més visibles? Nosaltres creiem que és un moment de mullar-se. Veritablement, la postura del govern, que tampoc ha acabat clarament dient què farà el dia del ple, doncs això ens va convidar a no presentar la moció i proposaven un lloc alternatiu que indudablement és molt més visible per la carretera i per l'estació. Però obrint un debat intern a la llista de correu, doncs una gran majoria, no tothom, però una gran majoria parlant, dèiem que és un moment de posicionar-se i el paper aquest de l'ANC de tirar endavant. Perquè Aquest país, en el fons, ha avançat a base del municipalisme. Es va recuperar la mancomunitat per reivindicació d'entitats i des de l'Ajuntament, i la República va passar exactament igual. La ciutadania i els ajuntaments han tingut un paper d'empènyer al país, perquè tenim clar que no vindran, com ha dit en Joan, que no ens ho donaran i no ens ho regalaran, com ja ha vist socialistes que eren molt defensors del federalisme, que han dit clarament, mira, per la meva experiència és que aquesta via no estarem bellugant la perdiu i no ens en sortirem. I aquest país necessita un pas clar cap endavant. Que tota la gent no pensa igual. Estem d'acord, però precisament obrim el debat i no tinguem por a plantejar aquest debat i a discutir-ho obertament, democràticament, i no passa res. Si estem en una democràcia hauríem de poder opinar i respectar que el que tenim assegut al costat no pensi exactament el mateix que nosaltres. Per tant, és moment de ser atrevits. Sí. Hi esteu d'acord? Aquí al mig? Jo és que no crec que sigui el que s'està plantejant. El debat és bo, sí, el debat és fantàstic. Si tots ja estem a favor del debat, però no estem decidint això, no és el que estem portant. El que estem portant és quins són els símbols que volem que ens representin en aquest moment. Donant per suposat que si hi ha una majoria de gent, i estan parlant de 200 persones que es manifestaven a la plaça Sant Jaume, i com em sembla que ha dit que eren moltes, 200 persones. Sant Joan, perdó. Eren moltes. No sé si recordes algun acte, alguna aprovació al Parlament, que surtin 200 persones al carrer de Cardedeu. No. Si es manifesten 200 persones reclamant que volen la bandera espanyola a l'Ajuntament, què hem de fer? Estan donant suport a una declaració aprovada per una majoria molt gran del Parlament. No és una manifestació que s'han reunit... Però per què fem aquesta hipòtesi si no s'ha donat? La majoria del Parlament no ha parlat de la senyera i no ha parlat de l'estelada. No, a partir d'aquí... És que ja ho hem parlat, això. És que tu vols separar dues coses que són inseparables. Es vol fer un acte de sobirania i es vol fer un referèndum i es vol fer una consulta perquè hi hagi l'opció de votar que sí. I la gent que empeny pel sí, empeny des de la posició... Fem primer la consulta i llavors en parlem. És que estem barrejant coses, no estem barrejant coses. Si fem una declaració de sobirania i si fem un procés de sobirania, el fem pel que el fem. És a dir, Castella-La Manxa no fa una declaració de sobirania i dius, no, separem coses, perquè no la faran. Perquè és que si després van a votar sortirà un 99,9% de que no, està clar. És que el debat no és aquest, el debat és que es fa una declaració de sobirania perquè hi ha una majoria social i per això molts partits que fins ara no s'havien plantejat sobre la taula ja saben que hi és i saben que és... Perquè hi ha una majoria social que creu i vol el dret a decidir. A decidir. Iniciativa per Catalunya ha dit sí al dret a decidir, no s'ha manifestat respecte a l'independentisme, perquè probablement tinguin gent que estigui a favor i gent que estigui en contra. El Parlament de Catalunya s'ha manifestat a favor del dret a decidir, no el dret a independitzar-se. I ho hem obert perquè de nit al dia ens hem despertat i hem dit tenim dret a decidir, escolta'm, ahir em vaig llevar i tinc el dret a decidir. No, escolta'm, tinc el dret a decidir perquè es va dir, perquè volem crear un estat propi. Però el primer que hem... I ho hem repetit molts cops. A mi sempre em tindreu al costat. Dir, escolta, anem a decidir què volem fer. Doncs decidim-ho. I ens esperem fins als 15 dies de campanya, no? Fins llavors no fem res. Fins llavors ens estem tots quietets a casa, com si no hi hagués encara molta gent... Recorda el que he dit abans. Quan abans millor i amb una pregunta clara. Quan abans millor i amb una pregunta clara. Decidim què volem fer. Però decidim-ho des de... Escolta, què volem fer? No. Decidim, però ja sabem quin serà el resultat. No, això és mentida, perquè si després tens un 50-50... Decidim, però ja sabem què volem, i sobretot els que volem canviar, sabem què volem. I també sabem que falta molta gent, a qui se li ha d'explicar, venim d'un estat pur, i és molt difícil. Esteu d'acord amb mi que hi ha gent que vol decidir que potser vota que no? Segurament, segurament. Doncs anem a englobar, anem a posar-nos d'acord tots, i llavors, quan haguem decidit, ja veurem cap on anem. El que no pots fer és fer trampes al solitari. També hi ha una gent que directament ja no et deixa ni decidir. Perquè vegis d'on venim. I contra aquells estem tots. Perquè vegis que estem contra un estat que fas un estatut, s'aprova democràticament i te'l tumba. Te'l tumba amb un tribunal de 12 paios nomenats a dit per polítics. Però si estem d'acord, llavors estem tots d'acord. Si saps que estàs lluitant contra això, el que es diu és, escolta'm, que estem en un moment en què necessitem explicar-ho al màxim, estem en un moment en què necessitem que arribin. Estem en un moment en què necessites una majoria suficient a la població perquè apreti per poder decidir. I si els trenques abans de començar, ja no arribarem ni al poder decidir. Si ja comences a agafar postures extremistes abans de començar... Tu t'has creat un grup abstracte, que és el grup dels que volen decidir, que és molt gran... No, jo entenc que dintre qualsevol grup de gent hi haurà gent que pensarà sí, hi haurà gent que pensarà dos, hi haurà gent que pensarà de no ho tinc clar. I que si el que vull és aconseguir una majoria àmplia, el que no puc començar des del principi és a posicionar-me en un extrem. He de buscar el màxim de complicitats possibles. No és cap extrem, és una postura. És el sí o el no. Parlem d'extrems quan parlem d'extrems quan és una cosa que ja s'ha normalitzat. I al mig i alts no ho tinc clar. El sí, però si estem a dintre Europa, per exemple. I si no estem a dintre Europa, no, aquests també hi són. Per tant, no és un sí-no. És un sí-no, ja ho veurem, potser demà, deixem-ho pensar millor. Les coses no són blanc o negre, mai. Els titulars del diari són blanc o negre. Però les coses, i tu has estat a l'Ajuntament i ho tens claríssim, mai és blanc o negre. Sempre hi ha molts grisos. I els titulars del diari ho són. Quins són els diaris? Quins són els diaris que rep la gent avui en dia? Anem a un dia al d'això. Anem a veure com està avui en dia la premsa controlada també per l'estat ocult, pels grans partits, pels grans deixons mediàtics. Què rep la gent? Escolta'm, la gent que es mobilitza per aquest procés, que és la gent que per mi ha empès a bona part de la classe política o a bona part que no ho estava fins ara i que han fet aquest procés i que l'han endegat, vol apretar per sí, i vol apretar per sí amb totes les fórmules possibles. I s'ha de fer, i ho han de poder fer, perquè és que si no, aquest procés està molt bé el que dius, el dret a decidir, el màxim de transversal i tot, però és que això ja va passar, això va ser dimecres passat, i 3 partits van dir no. N'hi han d'haver-hi 5 que per dignitat van marxar, perquè això és vergonyós, o sigui, dir que no a decidir. Si tots haguessin dit que sí, llavors diríem, home, ara que estem tots d'acord que això pot decidir, ara anem a un debat, però és que ja n'hi ha 3 partits que ja et diuen que no. Ja saps on te vas a jugar, no pots ni parlar, no pots ni opinar. Escolta'm, jo et dic, aquests no ens deixen ni opinar. Doncs, en vista d'aquest context, que no hi ha ni un joc net contra això, a partir d'aquí, la gent s'ha de mobilitzar. I les raons dels sí s'han d'explicar. Si tens una majoria al Parlament que et diu anem a moure'ns per opinar, si tens una majoria, segons tu, de la població que diu anem a moure'ns per opinar... Això quan arribi s'haurà de validar per la comunitat internacional. I si a Catalunya hi ha un 70% de 6, millor que no n'hi hagi un 51. I si n'hi ha un 80, millor que un 70. Perquè ho haurem d'expressar-ho com una gran... I tu creus que posant una estelada a l'Ajuntament aconseguiràs més 6? Jo crec que fent actituds, com la que va ser la d'11 de setembre, com les que pugui proposar l'ANC, com les paradetes al carrer o com explicar-li en el sopar familiar de Nadal a tota la teva família i els que no estan convençuts, perquè estem així. I fem proselitisme, em sembla d'acord. Si preneu la vostra idea, em sembla perfecta, però no imposeu els vostres símbols a la totalitat de la població. I menys encara quan el que esteu buscant són complicitats per poder aconseguir alguna cosa tots junts. Això és el que us estic dient. No imposeu les vostres idees a tothom, que és el que esteu intentant fer. Jo crec que s'ha portat a l'Ajuntament de Cardedeu perquè l'Ajuntament de Cardedeu decideixi. Igual que l'Ajuntament de Cardedeu ha decidit, i n'hem parlat al principi, que la bandera espanyola no hi sigui des de fa molts anys, ara se li porta una proposta perquè els partits polítics que hi ha allà, que aquests... en aquest sentit sí que tenen la capacitat de decidir sobre l'espai públic de Cardedeu, doncs facin aquesta decisió, però és una assemblea que pren aquestes decisions i que mobilitza. I jo només et dic que estic encantat que mobilitzin i que tenen el meu suport com a ciutadà. Jo no hi soc a l'ANC, però els dono suport amb totes aquestes iniciatives perquè estem en un moment que cal. I sí que cal. I separar els dos debats, doncs per mi, bueno, no sé quin nom li posaria, però crec que no és jugant. Jo et diré un comentari que va fer un company de feina l'altre dia referent a l'alcalde, no me'n recordo exactament quin poble és, que ha posat una bandera espanyola d'un pub. Gallifa. Gallifa. Va sortir el tema, evidentment, al dinar, i un ho va dir. Pots estar més d'acord o menys d'acord, però la frase exacta va ser: a mi em sembla perfecte no hi hagi bandera d'Espanya mentre no em costi un duro. A la que m'hagi de costar un duro, que posin la bandera i que estiguin discutint del que realment m'importa, que és la meva feina per poder arribar a final de mes. Espanya ens costa molts duros, precisament. Molts. 7.000 milions d'euros l'any. Però no ho arreglaràs posant una bandera més gran. Ho arreglaràs amb un procés... I de la mateixa manera que ens va semblar a molts ridícul que a Madrid es posés una bandera espanyola que feia com 2 camps del Barça, em sembla ridícul estar discutint per si poso aquesta o poso l'altra bandera. Em sembla ridícul. La gent vol mobilitzar-se. Doncs que es mobilitzi. I el que és ridícul és que l'endemà de la manifestació més gran de la història d'aquest país, Espanya pràcticament no se'n parli. I el govern espanyol de torn ho ignori. Igual que ignoren això, igual que no deixen que Catalunya pugui fer acció política a l'exterior, igual que no deixen que Catalunya pugui aprovar una declaració de sobirania, perquè n'estic convençut que si l'advocacia aquesta de l'Estat els dius que la tombin, doncs la tombaran l'endemà mateix. Això són arguments per la independència. Això són arguments per la independència. Moltíssims. Això que estàs donant són arguments de vull independència o no vull independència. No estem parlant d'això, estem parlant de posar una senyera. No estem parlant de la independència. Estem parlant que la gent es mobilitzi. No, estem parlant de posar una senyera, de posar un drap... Una estelada, perdó. De posar un drap al davant de l'Ajuntament, amb uns colors o uns altres. D'això. Igual que l'11 de setembre parlàvem d'anar a una manifestació amb uns draps, com li dius tu. Per reclamar uns drets. Per reclamar uns drets. Per exposar un ja n'estic fart. Que és el que crec que en aquell moment tothom, els que estàvem allà, bé, mira, ja n'estic fart. Si Catalunya propi estat d'Europa vol dir ja n'estic fart, pel senyor... N'estic fart del que deies tu. Diu, Catalunya propi estat d'Europa i la gent volia això. Si no canviem tampoc el que volia la gent. Segurament molts estan farts de moltes coses, però jo he sigut independentista quan n'he estat fart i quan no n'he estat fart. Catalunya vol que l'Ajuntament de Cardedeu posi una estelada a l'Ajuntament. No, però és que l'ANC sí, i l'ANC mobilitza aquests processos i ho demana i ja està, i demana una certa majoria i ja està, a partir d'aquí... Que parli de l'ANC. Gràcies. Ja va bé, no?, perquè vol dir que és un tema que ens apassiona. Ja ho veig, que no vau fent i us teniu aquí a en Dani i a mi i no gosàvem dir res. Bé, jo crec que el discurs que ha fet Benjamí també és una mica de posar-nos la bena abans de la ferida, que és un acte també molt català. I bé, potser la... torno a repetir... potser em faig pesat, la situació potser vol passos decidits i clars. Deies, oh, és que ja ho tenim una majoria pel dret a decidir, sí. Molts partits ho duien en els seus estatuts i tal, però portem 30 anys de democràcia i quin pas s'havia fet? No és fins que hi ha una gran manifestació que llavors hi ha un replantejament. I dius, no hi ha una majoria, aquest any hi ha hagut, l'any passat ja hi van haver eleccions, hi havia amb aquest tema partits, el tema era molt clar, com es definien els diferents partits, i a Cardedeu, concretament, va sortir una majoria pels partits sobiranistes. Per tant, aquesta majoria la tenim. Llavors, l'ANC van proposar posar l'estelada precisament com a símbol per mantenir aquesta flama viva en un lloc públic. Però també deies, oh, fins que ens costi un duro, no pateixis. En Joan ja ho ha dit, que recollim, doncs, fem uns bons d'ajuts de €2 de col·laboració, que ja en portem, doncs, 600 i pico venuts. No costarà ni €1. Simplement demanem l'autorització de la via pública. Però, per exemple, sí que podria costar €1 no posar la bandera espanyola, que sí que requereix el govern espanyol a l'Ajuntament. Fem una cosa. I no només a l'Ajuntament, sinó estem parlant del pavelló, estan començant a sonar escoles... Exacte, a la policia, piscines, tots els espais públics. Fem una cosa, escoltem el que diu la gent de Cardedeu sobre si s'ha de posar o no la bandera espanyola als espais públics, perquè jo us avanço que la majoria diu que no els molesta. Escoltem-los. I creus que hauria d'haver-hi una bandera espanyola? Jo crec que no. Jo crec que estem en un poble de Catalunya i la bandera que ha de ser és del nostre país, Catalunya, i del nostre poble, Cardedeu. Aviam, això és una resposta una mica confosa, però la bandera espanyola ha d'estar perquè tot el país, el dia que digui això és Catalunya i això és Espanya, llavors estaran obligats a treure la bandera Espanya. Avui en dia, avui en dia que ha d'enarbolar. Tiene que haber las dos. Para mí tiene que haber las dos. ¿Estamos? Y yo no estoy en contra de Cataluña, pues ya hace ya 30 y tantos años, 40 llevo aquí, porque mis niñas son de aquí, nacidas en Granollers. Quiero decirte que a mí no me estorban. Mientras que vaya la cosa bien, que no va muy bien, pero es igual, ¿sabes? Pues també, també. Ja sé que molts no ho pensen així, però jo penso que sí, que no ha d'estar la senyera en contra de l'espanyola. A mi m'agrada molt la senyera, però també soc de les que dic que estem a Espanya. Sí, és que sí. Sí, a mi no em fa nosa, nen. Trobo bé. A veure, a mi no em molesta, però suposo que ens tindrien que deixar decidir cada poble si la volem tenir o no. M'entens? Les banderes són l'estàndard de cada país. De moment encara som espanyols. No. Perquè estem a Catalunya, estem amb la independència i tot això, i la veritat és que no crec correcte. Per què? Per què una bandera espanyola? Si estem a Catalunya, tenim la de Cardedeu i tenim la de Catalunya, ja en tenim prou amb aquestes dues, no? Ja està. Sí, perquè també estem dintre de l'estat espanyol, vull dir que les dues banderes són oficials i congenien perfectament. Doncs jo, en principi, crec que també. Llavors, si respecte a totes les ideologies i totes les creences, en principi no hi ha... Per mi no té cap problema, vull dir que sí, podrien haver-hi la bandera espanyola. No sé, el mateix que et dic abans, cadascú és lliure de fer el que vulgui, si l'Ajuntament decideix que sí, doncs que sí, si no que no. Jo personalment no la posaria, però la meva opinió no té cap valor. El valor ha de ser la gent del poble que digui el que ells pensin. No fa falta. Perquè trobo que si som d'aquí, doncs el normal és que hi hagi la d'aquí amunt, n'hi ha prou, no cal tantes. De la mateixa manera que tenen dret de penjar la senyera, també tenen dret de penjar l'espanyola. És la seva decisió, està en el seu dret de penjar la bandera que a ells els sembli millor, sempre igual. Doncs em sembla bé, però bueno, això també és decisió de cada ajuntament, no? Evidentment que no em sembla que hi hauria d'haver la bandera espanyola perquè em sembla que Cardedeu no és pas Espanya i per tant no és la bandera que pertoca que hi sigui. A veure, a mi em sobraria la bandera espanyola, sincerament. Sí, em sobraria. Des d'un punt de vista legal ha de ser-hi i des d'un punt de vista de sentiment doncs potser no ho sentim tant que hi hagi de ser. No fa cap falta. No crec que faci cap falta. Per què? Perquè aquí no ens cal la bandera espanyola a Catalunya. Sí, es podia fer com a gallifa, petiteta, aquella de fira, en una punta. Bé, us ha sorprès o no? Gens. La majoria de la gent que hem enquestat deia que la senyera hi ha de ser, però que l'espanyola no molestava. Almenys ara, que de moment som estat espanyol. Esteu d'acord o no? A mi no m'ha sorprès amb la idea que som una societat plural i diversa i ja ho sabem que hi ha varietat d'opinions i fins i tot hi havia un company de l'ANC l'altre dia que en parlàvem que deia, bueno, doncs potser feia la reflexió ell també, doncs tampoc em molesta en el sentit que visibilitza la situació que estem dintre d'Espanya i per tant hi ha representants del govern que obliguen a posar l'espanyola, com ara ha esclatat aquests dies la notícia informativa, i en canvi, precisament, l'ANC proposava posar l'estelada a la via pública, dient com a reflex d'aquesta dicotomia, el que ens obliga a nivell institucional, i en canvi el poble està apostant per defensar el seu país i el seu territori i tirar endavant cap a un estat lliure. Llavors l'Ajuntament s'ha d'arriscar a aquesta possible sanció de l'Estat, no? Per mantenir sense onejar la bandera espanyola? Això és decisió dels nostres governants, no? Jo crec que aquí cadascú pot dir la seva, però al fons el qui té la responsabilitat i la decisió és dels nostres polítics, que elegim democràticament. Esteu d'acord o no? Jo només començar m'has preguntat i de dir que em semblava una bona sortida la resposta que s'ha donat en aquesta línia. Tu dius la mateixa paraula, una bona sortida en aquesta situació per mantenir el que fa molt temps que la majoria de grups polítics de Cardedeu, cada cop que se n'ha parlat en el ple, diu que és una mica la situació o la foto de la façana de l'Ajuntament amb la que una gran majoria, o si menys no, la gran majoria de partits que estan representats allà s'hi sentien o ens hi hem sentit còmodes i ja està. I a partir d'aquí, això és un debat, i a partir d'aquí hi ha tot l'altre debat que hem estat xerrant tot el vespre. Molt bé, doncs per acabar, les dues últimes intervencions, no sé si voleu afegir alguna cosa més respecte a això últim que hem estat debatent. Mira, nosaltres com a associació de veïns, quan nosaltres vam entrar amb Gent del Canvi i va arribar a aquesta instància, jo com a president vaig poder parlar amb diferents gens dintre del barri i no m'ha sorprès el que ha sortit avui. Per què? Perquè a mi et diria que em va sortir un 9-1 a favor de la bandera espanyola. Un 9-1, a dintre del barri de l'Estalvi. Però estem parlant d'un barri que dels 6 o 7.000 habitants que deuen haver ara aquest barri, igual 4.000 o més són d'habla castellana. Llavors és la gent que vol la bandera per identificar-se. Ara jo crec que, tal com li he dit, amb la bandera catalana, sense parlar ni estelada ni res, podem arribar amb un consens de sobirania i de poder tenir el dret a decidir amb la bandera catalana. Perquè del mateix mode que ells poden forçar a presentar-nos una estelada per l'altre cantó, ens poden forçar a través de la gent del PP a presentar-nos a posar l'espanyola. I llavors sí que tindrem un debat polític bastant important. S'hauria de plantar per això l'Ajuntament. S'hauria de plantar per això. S'hauria, jo crec que l'estelada no la posaria, ni l'espanyola tampoc. Aquesta és la meva postura. I és la que vull presentar al partit que represento, vull dir que així de clar. Molt bé, Benjamí, no sé si vols afegir. Bueno, una mica sembla que ja hem anat fent, però jo crec que la frase ja estava allà, ja en tenim prou amb les que tenim, no forcem les coses cap a cap dels dos costats. Perfecte. Doncs moltes gràcies a tots per venir, per enriquir el debat i us emplacem a seguir el ple que hi ha dijous en directe aquí a la Tele Cardedeu, on precisament es debatrà la moció de polèmica de l'estelada, que és el tema que no us ha posat d'acord en cap dels sentits. I ara us deixem amb un reportatge sobre l'explotació ramadera que té la família Roger aquí a Cardedeu, que han creat la marca de la Llet Déu i tenen també una parada al mercat de la Païssa, i després el programa Batalletes, que aquesta setmana recupera una entrevista a la farmacèutica d'Olot, Mari Àngels Feliu, que és la primera entrevista que va concedir a una televisió 5 anys després de ser alliberada. Bona nit a tots i bona setmana. Igualment. Moltes gràcies.